La nit passada ha nevat a les muntanyes de Tarragona. El dia s'ha llevat encara mig emboirat, però ja podíem distingir des de l'aire com la neu havia tenyit el paisatge. El vent que bufava no ens ha posat les coses fàcils al nostre vol. Observin com es bellugava l'aigua d'aquest dipòsit al bosc i com ballava l'helicòpter amb la referència estàtica dels núvols que ens acompanyaven. La neu ha enfarinat el paisatge per sobre d'uns 800 metres de cota aproximadament a les muntanyes de Prades. No es tracta d'una nevada excepcional, d'aquelles tan fortes que han viscut aquestes contrades els últims anys, però sí que com a mínim ens recorda que l'hivern encara es viu. Vilanova de Prades, a un extrem de la conca de Barberà, ha estat dels pobles que avui s'han llevat blancs. Entre la neu i el poc sol que feia, avui aquestes plaques no podien treballar gaire. Ens ha cridat l'atenció una torre de mesura del vent tombada enmig de la muntanya. Volem pensar que la nevada no ha tingut res a veure amb aquest incident, sinó més aviat l'empenta d'alguna ventada. A Rojals també els ha tocat avui treure neu dels carrers. Quan hi hem passat, però, no hem vist ni una ànima. Les obligacions laborals i el fred que feia al de fora no aconsellaven estar a la intempèrie. En el context d'un hivern prou eixut per la pagesia de secà, aquesta enfarinada servirà per assaonar els camps d'avellaners de l'entorn de Prades. La forma dels bancals en servia perfectament per constatar fins a quina cota havia arribat la neu d'aquesta matinada. Les inclemències hivernals obliguen a treballar les brigades de conservació de carreteres, ja siguin llançant sal perquè no es glaci la humitat o bé apartant la neu i deixant les calçades netes de la millor manera possible. Individualment, cadascú ha de procurar netejar el seu tram de carrer i, en el cas dels bombers, a cop de pala han de mantenir el pati del parc en condicions. El terme Setmana Blanca no podia ser més escaient enguany pels escolars que estan disfrutant d'aquests dies de descans, d'aquests dies de festa. El regal afegit que els ha caigut del cel en forma d'aquesta nevada permet que puguin passar més estona jugant al carrer. Capafonts és dels pobles que s'ha quedat just al límit que la neu es convertís en pluja. Un parell de dits de color blanc sí que els tenien. Més gruix han acumulat, en canvi, gràcies a la major altitud, a la vila de Prades, ben bé a la vora d'un pamet. Les parades de verdura i fruita que es refugiaven als porxos de la plaça Major avui tenien alterada la rutina. La serra del Montsant també ha quedat blanca. Des d'Ulldemolins, fora de la zona innivada, ens han vist passar sobre la muntanya. Encara cap excursionista o aventurer havia trepitjat el vèrtex que corona aquest cim del Priorat. La soledat d'aquesta ermita avui era encara més manifesta del que és habitual. Els que no estaven sols eren els nostres companys de la delegació de Tarragona que copsaven els efectes de la nevada des de terra i naltres des de l'aire.